Bona tarda. En nom del CEP i en especial del grup de cultura, tenim el goig de presentar un cop més el recital de dones llegeixen poemes de dones. Ha estat una mica més laboriós degut al protocol Covid, però no ens hem rendit. També podem rendir un merescut homenatge a la figura de Felícia Fuster en el seu centenari. Tot està possible a la bona disposició tant de l'equip de la CIVA per la seva fantàstica acollida en aquest espai, que és un regal per a la ciutat, com no, també a la generosa oportunitat que ens ha donat l'equip de Canal 150, que ha estat definitiva, per poder fer la gravació i difusió per donar una sortida real a l'acte. També el suport d'Òmnium Cultural i la Fundació Felícia Fuster. Ho dediquem a totes les dones valentes de la ciutat i del món sencer, a les que ens han precedit i a les que continuem fent presència. Un especial record a Margarida Pedregosa, que malauradament ens va deixar l'any passat víctima de la pandèmia. Mireu, és tan sols un moment. Contempleu com entra la primavera de sang verda. Preparo el meu quadern per escriure una estona sobre aquest fenomen que arriba en silenci. Pot ser un vent lleu, pot ser un mestral, mourà les fulles de les mèlies, les moreres, dels avellaners, portarà el perfum dels jacints a les places, sobre tombes recents, sobre les oblidades. I recordarà a vius i morts que en aquest mes de març hi ha un dia que en diuen els poetes, de la poesia. Tolstoi va escriure Resurrecció, la contundent entrada a la força del viure i a l'ambició dels homes, tot en una sola pàgina, la primera. Sí, llegiu-la, perquè si alguna cosa cal que digui el poeta és que la vida torna i es fa lloc i que els homes lluiten contra tota natura. Contempleu també la primavera d'Odilon Redon al Museu Puigkin, la dona rossa i nua sota l'arbre immens. I no cal dir res més en aquest dia 21 de març. L'he escrit ja fa molts anys, aquesta primavera, mentre els llorers creixien i oferien corones victorioses. Preneu les roses abans no s'esfullin. Fulles i fulls de llibre s'abandonen a la fràgil esperança del poeta. Per Maria Antònia, Caterina i Clementina, i tantes, no moltes, d'altres. Sabia que vosaltres podíeu, malgrat moltes coses, explicar-nos sempre fragments d'allò que volíem. Sabia que vosaltres sabíeu molt més del que veu escriure, que veu ser més agosarades que la valentia que us calia. Sabia que hi havia, rere tants frens, tantes traves, tantes portes doctes i tancades, un adéu on apaivagar set i gana. Sabia que teníeu bocins del tot, ho he sabut gairebé sempre, més enllà de silencis burletes que m'estalviaven mots de massa. Sabia que calia cercar-vos, furgar per edicions no gens assequibles, llegir-vos, fidel i atenta, a vosaltres, precedents de la nostra mala vida. Març, estimat, entra. Que contenta estic. T'esperava abans.
Treu-te el barret, deus haver caminat, com has perdut l'alè. Març, estimat, com estàs? I els altres? La natura l'has deixat bé? Oh, Març, puja tot seguit a dalt amb mi. T'haig d'explicar tantes coses. Vaig rebre la teva carta i la dels ocells. Els aurons no sabien que venies. T'he de dir com s'enrajolaren els seus rostres. Però, Març, perdona'm. I tots aquells turons que em deixares per acolorir. No hi havia cap porpra dient. Tu te l'emportaràs tota. Qui pica la porta? És l'abril? Tanca bé. No vull que m'empaiti. Ha estat lluny tot un any per venir. Ara, quan estic ocupada. Però les foteses semblen tan banals des que ets aquí i el blasme és tan estimat com la lluança i la lluança tan mera com el blasme. Blues del llençol, d'Olga Xirinacs. Una dona de nit obre l'armari amb un gest repetit. Li plau tornar-hi cada vespre el mateix. Veure els llençols plegats, passar la mà sobre la roba neta, passar la mà, repassar. Olorar sabó i espígol, cintes blaves com els vidres, com la freda claror sobre el camp en la vella nocturna. Contempla l'ordre amb silenci de l'aire tebi, interior, ordre i desordre cada dia. Solidesa d'algú que vella pel repòs de les mans i dels ulls sobre la roba inerta. Final del dia. Aquesta nit o una altra, potser una tarda o un estrany matí, desplegarà els llençols amb un ritme de blues perquè els cossos s'hi abracin. Tancarà la finestra i l'armari i a la muralla hi haurà festa. Et recordo de petita, quan amb la iaia et creuàvem, tot passant a correcuita per portar-li el dinar al papa. Tirant pedres, xipollant, i la iaia es cridaçava: «Nena, que t'estàs mullant! Ai, quan et vegi ta mare!» Davant, la fàbrica blanca. Són les dues del migdia. I torna a cridar la iaia: «De pressa, que hem de fer via!» La fàbrica és la del paper, no pas per embolicar com la del calcarnisser, és del paper de fumar. Els homes seuen a terra. Al fons hi ha bales de palla. Cansats, eixuts, sense esma, cada dia és una batalla. El dinar portat de casa són llenties amb xoriço. També hi porten patata. I jo, per tastar-les, friso. I pensar que aquest migdia, quan he tornat de l'escola, he menjat, com cada dia, sopeta de farigola. El pare seu i s'espolsa. Fica la mà a la butxaca i em dona una paga dolça per menjar camí de casa. Jo vull pujar-me a la palla i m'agafa per la brusa. Crido i em diu: «Calla, la palla és plena de puces!» Llavors m'explica pacient que la palla i paga dolça són per fabricar el paper. La iaia mira i escolta. De tornada, sense repòs, jo m'hi aboco a la barana i veig com passa el besòs d'aigua fosca, bruta, escassa. El patriarcat sempre ha adjudicat a les dones el color rosa. Ha estat la manera de dir-nos com hem de ser, dolces, innocents i sobretot,
tot. Inofensives. La tria de colors sembla innocent, però inclou un missatge de discriminació cap a les dones. Aquestes s'han revoltat contra les tonalitats que el patriarcat els ha imposat al llarg de la història. He conegut dones dels 5 continents disposades a erradicar la pobresa, lluitant per la salut i la educació de les nenes i dones del món. Les nenes són extremadament vulnerables per ser analfabetes i amb una mica de sort podran anar a l'escola, però acabaran deixant-la. No saber llegir és no saber viure, condemnades a estar-se a casa, rentant, cuinant, parint, sempre submeses a l'home. És una desigualtat de base molt potent, de la qual tots en som responsables. La nostra discriminació pel nostre potencial com a gestants i cuidadores és indecent i mesquí, perquè oblida les emocions, permet que el poder es lucri a costa de la dependència i acaba amb els talents de milers de dones. Amb el temps he après que juntes som més fortes. Si tu no pots llegir, nosaltres escriurem 1.000 llibres. T'ensenyarem a llegir-los i els amagarem als racons que tu puguis trobar. Aquest mirall em diu que sóc ben sola i no hi fa res que el trenqui amb 1.000 bocins. He enfilat el carrer trist que va a escola i em marco amb guix entorn als meus confins. La lluna riu dins la nu que s'endola i jo sembro amb pedretes els camins que em duen cap a mi, nit meva endins. Baixo al meu pou amb l'eix de corriola. Tu, lluna, rius i em vesteixo de lluna. M'arrenco el collaret d'agres estrelles i el mar se les empassa d'una a una. I et prenc el cor segur amb què cap d'elles el teu destí, per fer amb cartes velles un solitari nou sobre la duna. A poc i de puntetes, entraré al temple dels vells déus, foragitats potser per sempre per uns de nous, despietats. I grataré sota la runa, buscant l'arrel que m'ha fet ser dona rebel de carn i ossos, anclada a terra, nua com els ceps. Els teus ulls en el blau verd que ve i se'n va i torna lentament com una mà que s'apropa, em busca i toca resseguint la meva pell amb continguda tendresa com tement de fer-me mal. Els teus ulls en el dolor de mar amiga cansada que es bressola tota sola, nua, desolada, impotent. I el llarguíssim tren de càrrega a la nit, troc-trac-trac, troc-trac-trac, quan tots dormen. Gronxo onades des del llit, troc-trac-trac, troc-trac-trac, i les vetllo. Busco paraules i sentits, troc-trac-trac, troc-trac-trac, que no pesin. Només la música podrà dir troc-trac-trac, troc-trac-trac, que m'ofego. Despullo lentament, un vel darrere l'altre, mots bellíssims, inerts, indefensos, esmicolats. Destrosso pensaments en un inútil intent de recerca, paraules rebentades, morfemes esventrats, sentits perduts, sons o fonemes.
Busco el vell mot introbable, inexistent. Acció de l'aiot, potser? Tirallongues teòriques me'n separen. Però, i la innocència d'un quartet atrotinat? La impudícia d'un rodolí tronat? L'encant d'un sonet? Cèl·lules líriques inabastables. Arrossego passos cansats per una antiga vorera de vorades cansades. Voldria enganyar la soledat amb alguns mots emmirallats, però la soledat ressona al mig del gran silenci i els sentiments no poden ésser dits. Només la por dels mots esquius, només neguit del dia opac, coneixement de nul·litats, lleu consciència de la impotència. En un enlloc on ara em trobo, sense trobar-me fora de lloc, buscant el poc on inventar-me el meu meus nou, el meu jo d'ara, en desacord entre el record d'un somni estrany i la il·lusió d'un món pregon, incert encara. Així em moc, l'aire badoc, la vista clara. Gairebé com si parlés de mi, parlo d'amor. Però l'angoixa sempre prenyada d'opacitats que m'atenalla les nits desfetes de somnis buits, no es pot dir. Parlo de coses que no empunyen, de sentiments imaginats i manllevats, quan no hi ha mots per la buidor, ni la complicitat del vers pot ser tan perversa com la realitat del no-res. Quina absurda passió per les paraules, voler sentir uns sons i repetir-los, i anar-los violentant, capficats i amorosos, quan ja ningú no sap sentir-los. Sóc jo, potser, a la sorollosa terra callada, només qui parla? O hi ha encara mots no emmudits? O són records, miratges morts, tan sols l'excusa per aferrar-nos a un bri fugaç quan no hi ha res, quan tan difícil és explicar-nos. I des d'aquí, pacientment i obstinada, us vaig deixant camins d'entrada al fons salat de dona callada, arraulida dins la vella escorça on s'amaga la meva ànima, dolçament acotxada en paraules que mai no he dit, en paraules que fugen per les escletxes que van deixant esquerdes fondes a la closca que em cobreix sense deixar-me deslliurar-me'n. I restaré així, dona cansada, amb sols uns mots mig remugats, com d'amagat, per si el poema, amb el fil de llum que el penetra, vol respirar ja sense traves. El 5 de gener de 1921 neix Felícia Fuster. Enguany, doncs, celebrem el seu centenari. Artista total, recerca la seva identitat i el sentit de la vida a través de la pintura, l'escultura i la poesia. Els seus poemes no són fàcils, són colpidors. Jo us demanaria, però, que us deixeu endur pel ritme i no pel sentit de les paraules. Igual que escoltem una música, igual que mirem un quadre, un poema també és una sensació. Invocaré l'asfalt de l'ombra. Invocaré l'asfalt de l'ombra, les dents que com les pedres es podreixen, els nombres cabalístics de la pell vençuda
els morts ressuscitats i sense crani, els déus perduts i grocs, la meva sang que res detura, i més, perquè retrobis la llum estesa de la tarda, l'espai secret on estrelles novícies i blanques es despullen, les abelles del vent, la mel dels núvols, i així aprenguis, quasi sol, a existir amb ferros a les ungles. Invocaré la sala assedegada i tot ho donaré, i tot per res, només per veure't viure. Quina falera estranya fa que m'ho jugui tot als daus d'un cor enderrocat, sabent que encara que guanyés, tot ho haig de perdre. Llegidora d'absències i naufragis. Llegidora d'absències i naufragis. Secreta com els límits que s'ignoren. Poma de sol tendríssima dins l'ombra. Gotim de blau damunt dels núvols. Això voldria ser. Però no sé què sóc, ni si em deformo dintre el mirall que em gronxa, ni si m'esquinçaré per una rosa morta o veuré l'aigua trista del teu mirar trencat. Porto, per passar les fronteres, les arrugues del temps, i no tinc plomes a la veu, ni cap tinta que esborri, ni guants de malefici, ni brúixoles perverses per desviar vides. Em sé llunyana dels foratges que busquen els secrets i els crits de les hores lluents. Jo vinc només per oferir-te, amb el silenci tens, el jardí càlid dels meus braços. Quin nom? Ara no em pregunteu quin nom em dic. Doneu-me un que no em desassossegui. Em vesteixo de nom segons el temps que fa, segons el planisferi. Avui no sé quin és el nom que m'han posat. Potser em dic Altair, volva de temps. Res més, sense boll, sense entranyes. Potser avui em dic nus, terratrèmol o cinta de garbí, obús amb massa càrrega. Ja no podré portar el cor a la mà per por de la metralla dels noms, dels vents que em llancen. No em pregunteu avui quin nom em dic. Avui m'han batejat amb cordes, amb una espasa, amb foc, amb meteors, amb lava. Mai. No tinc rellotge ni destí. Tinc fred. En el meu test gelat no hi creix cap mot per abrigar-me. Només el gran desert dels telegrames muts dels àugurs o dels nàufrags. El passaport que riu ja no m'inventa el cordam dels viatges, ni el llapis de color, inútil, damunt les meves mitges blanques. Hauré d'anar-me'n, sí, a peu. A bar com l'Eure, el tren no passa. Tant és. Si algú em veiés creuar els records, li diria: detura'm i digue'm què no sóc, què ja no porto. No tinc rellotge, ni destí, ni mocador de llet, ni cel de pomes. Els peus, feixucs, em cauen. El cap em pesa com un núm i se'm desfulla. La pell se'n va. Ja no ens trobarem més. Tinc fred. Tinc por. Tinc aquell fred immens que sols el cor mesura. El que no donen més que els vius. El fred que no s'enterra mai. Qui? Qui m'ha aferrat? Qui m'ha fixat damunt dels ossos a cops aquesta pell? Aquesta pell de dona que tot i despullant-me m'ha vestit? Qui m'ha cridat i qui m'ha dibuixat la boca amb foc, deixant-hi com rebrot la veu que es va cremant? Òptic expert, em miro la mirada de la gent dintre de l'ull eixut i no hi vull llegir res. Cega els presagis, he avançat reculant i m'estimbo. Únicament són les pedres, els dits que em van collint aquest abric estrany, pelló que em deixa nua i que m'estreny la breu coincidència de la vida i el cos.
sempre. Cada vegada que mossego la vida, el cel s'aixeca. Llunyà es fa verd, m'estimba per cors i per tarteres. Vidre, si un dia em trenco entre els teus dits de sofre, deixa que em fongui tot invocant la lluna perquè el sol m'afegeixi. Només, com una copa que es trenca de tan plena, vinc a vessar-me entre els teus dits. Qui em torna el vent, el llamp, l'esquerda? Poc. Que poca cosa és tot. I jo voldria ser mar, donar-te, pinyó madur, la vida en la meva clofolla. Lluny. Que amunt s'estira la teva llunyania. Tenia gotes i espurnes per pujar-te. Descalç, el cor se'm cansa. No em despulleu. Abans que el gran compàs no em paralitzi amb la geometria de la mort, no em despulleu. No em despulleu del temps ni d'aquells mots que fins gebrats jo feia càlids. Sé que el meu cant avui no arribarà ni a les òrbites baixes i el món em pesarà. Tant és. Deixeu-me. Deixeu-me el formigueig d'aquest cap ple de festa i les ales dels ponts. Deixeu-me blanca, calça apagada, encesa, poca cosa, no? Res, amb els peus nus. Sé caminar descalça i més. I encara sé, només el que s'esborra té importància. I no em deixeu més parlar del cor. M'han abolit densitat i nuesa i la follia immòbil del tronc d'arbre. Avui, qui em podrà dir d'on va pujant-me aquesta força de l'arrel que cega creix al fons del fons de l'ombra amb set per alçar l'aigua? I jo quasi ho vaig sentint tot. El vegetal estrèpit de les fulles, l'esqueixar-se del cel amb la sordesa de l'escorça. De dins estan, la vida m'ha brandat els ulls inhàbils, potser perquè oblidés les llesques de pa cremat. Després del foc, la perillosa negra tavió dels marges. Amb les mans fetes un rebrec del mur que em servia de falca, he saltat el més secret dels bàlsams i no vull res, res d'altre. I ara, no em deixeu mai més parlar del cor, deixeu-me tan sols caminar cap amunt per les branques. Aigua. Aigua, m'escapo. Dintre d'un vas m'espero. Sé la forma. Un instant. Amb quina set m'estiren. Em desdibuixo. Del cor, potser, per tornar a néixer. Ja sóc. Amb quina ratlla de mà faré camí. Amb quin desfici sabré temptar la sang. I també l'aigua. Perquè tu em sentis. Ja sóc, ja em percudeix la pluja. Taques de colors, taques obertes, deserts folls on et perds, on vinc i et sento, amb xocs immensos de colors, amb xopes. Rotko, et segueixo, trobats als espais invisibles. Avui, avui no canto poc o res, i no sé què cal fer perquè sigui diumenge. Avui tinc el cop d'ull d'un dilluns massa llarg que em porta a estirar avall cap a mi, al cel, perquè els castells s'aguantin. No puc apuntalar-lo sobre el cor que banderola penja. Avui no sé llegir ni fórmules ni epitafis, només llavis tancats. Potser alguna mà balba, quasi potser també la sorra, la infidelitat dura del núvol que em traspassa. Pertanyo. No. No digueu que pertanyo a la pols o crideu que pertanyo a la vida, als camins desbocats d'on sóc, la sorra, el brollador del cel, a la saliva, a les dreceres transparents,
el pes de l'horitzó que no dorm mai i mai, mai no s'aixeca, a l'arca de Noé que no desfà el diluvi del plor, del fum, del vent, del sexe o... Plou. Plou? Plou sempre. Com si tot el passat es tornés líquid. Com si el cel es penedís de ser tan lluny, tan vell. Com si la neu a la finestra fos inútil. Volva de res. Teatre d'ombres. Apocalipsi. Plou sempre? Plou. Com si el present no fos més que un contacte efímer de colors. El cos damunt les pedres. Com si fos un volcà que volgués batejar-nos en llengües negres, amb infern i saliva. Cançó per a ningú. No ploris al matí per un sol de disfressa. No ploris en la nit si la lluna et clivella, que en el cor sempre hi ha grana per a una altra herba. No ploris al matí quan plogui la tristesa. Obre't de dalt a baix igual que una finestra i deixa passar el vent tot ho asseca. No ploris al matí, ni amb el mar, ni amb les vespres, que et canten mur endins els teus murs sense reixes. Si plores un sol cop, després ploraràs sempre. No ploris al matí, la vida és una festa per on et cal anar amb vestit de diumenge, el cor arrecerat dins d'una fortalesa. I si un dia hi vas nu o amb regust de setembre, en tornaràs plorant de matí, tarda i vespre. No ploris al matí, ni a la nit, ni ja cendra. Felícia Fuster, moltes gràcies.